És el Crist de la Bona Mort i va sortir puntualment cada divendres sant a Barcelona des del segle XVII, exceptuant el període de la Guerra Civil. Posteriorment es va recuperar la tradició, però el 1968 va quedar-se sense veure la llum. L'any 68 va ser l'últim cop que va sortir i el 69 es va comentar que hi havia maneres de poder fer un evangeli al carrer que no fos en germandat i cofreries, no? Aquesta, una corrent iconoclasta que va haver-hi, i d'aquella corrent van desaparèixer moltes formes de religiositat popular. No? Després van començar a recuperar, però quedava per recuperar aquesta, que feliçment aquest any, després de 46 anys, va tornar a sortir al carrer. Els fidels de la Congregació del Santíssim Crist de la Bona Mort, situada a la parròquia de Santa Anna, han aconseguit recuperar la imatge i el passat mes de gener van començar els preparatius. Hores abans del gran moment, ultimaven el guarniment de la imatge religiosa. Una de les encarregades de fer-ho és una florista de la Rambla de quarta generació. Sí que els meus pares i la meva àvia realment sempre m'havien parlat. I per una persona que porta tants anys, vull dir, a la ciutat de Barcelona, a la Rambla, a Ciutat Vella, pues, i a sobre, que realment siguis creient, la Setmana Santa és molt important. Passats uns minuts de les 7 de la tarda, el Crist de la Bona Mort ha tornat a sortir en processó gairebé mig segle després de l'última vegada, tot i que l'operació no ha estat fàcil. Els membres de la congregació, amb la seva característica túnica, antifaç, cíngol i guants, tot d'un estricte color negre, l'han custodiat per un recorregut que ha passat pel Portal de l'Àngel, l'Avinguda de la Catedral, la plaça del Pi i la Rambla. Centenars de persones no s'han volgut perdre el pas i, com mana la tradició de Divendres Sant, han guardat un respectuós silenci en senyal de dol per la mort de Jesucrist. Tot el que sigui recuperar antigues tradicions que en el seu dia estaven molt arrelades a la ciutat de Barcelona i en concret aquí a la parròquia de Santa Anna, jo considero una cosa molt, molt, molt positiva. Te sorprende que todavía la gente acuda a ver las procesiones, que aunque no son como creyentes, al final vienes. Ho trobo molt interessant perquè és una processó que diuen que fa gairebé 50 anys que no sortia, i el fet de que després de tants anys torni a sortir una processó que tenia tanta tradició, trobo que és molt, molt interessant. Des de fuera, jo que no soy muy creyente, pero es una cosa muy grande de ver, muy impactante realmente. A Barcelona des de fa molts segles es recorda Divendres Sants en diverses processons. Enguany, a part de la del Crist de la Bona Mort, han tornat a sortir la de Nuestra Senyora de las Angustias, el Jesús del Gran Poder i l'Esperanza Macarena. Les imatges que deixen ja han quedat per a la història.